Les temperatures els últims dies, i de fet el que tenim per endavant el cap de setmana, aniran fent una mena de muntanya russa. Hola, què tal? De fet, a principis d'aquesta setmana va fer moltíssima calor, de mica en mica s'ha anat apaivagant, avui n'ha fet, però d'una forma ja més suportable, tot i que la humitat i la xafogó no se'n van, i sembla que a finals del cap de setmana i el dilluns de la setmana que ve tornaran a fer una bona remuntada a aquestes temperatures. De moment el que podem comentar és que el mes de maig va portar moltes tempestes, el juny també, i principis de juliol, però aquestes mateixes calors ho estan eixugant tot, i per tant tenim de rerefons el problema de la sequera. Mireu com estava el riu Fluvià, i allò de riu per dir alguna cosa, aquest matí en el cas dels Hostalets d'en Bas. Completament sec, per tant, mireu com els aqüífers, els pous, l'aigua que corre pels rius minva de seguida, i tenim constància que el nivell dels embassaments els últims 8-10 dies ha baixat d'una forma considerable. Lògicament, som en una època en la qual doncs, hi ha també molta demanda d'aigua. I de pluges importants, almenys, no en tindrem. Al llarg d'aquesta nit, i també demà al matí, tindrem alguns ruixats, especialment a les comarques de Lleida, també les de Tarragona. Demà al matí, encara allà, a Tarragona, hi haurà algun espatec més important. Compte entre el Tarragonès, el Baix Camp, el Priorat, perquè esperem que hi hagi algun patac d'aigua intens demà al matí, i també aquesta matinada, durant la matinada, primeres hores del matí, de dissabte, també algun ruixat al voltant de l'àrea metropolitana de Barcelona. Després, el dissabte, s'anirà obrint, anirà clarejant, i acabaran fins i tot dominant molt les clarianes. A la tarda, novament, alguns nuvolots creixeran al voltant d'Osona, cap al Ripollès, també la comarca de la Garrotxa, amb algun ruixadet molt local. Demà la temperatura, doncs tampoc ha de variar en excés. Estarem parlant d'un ambient una mica més renovat, sobretot allà on aquesta nit pugui ploure, per tant demà al matí ambient més frescal, sobretot al Pirineu, però mireu, a prop de la costa, 28-29 graus, hi ha molta humitat, per tant hi haurà encara força xafogó. Compte amb la mala mar que tindrem a la Costa Brava Nord. I el diumenge, començarà el dia amb alguns núvols més gruixuts, un altre cop a les comarques de Tarragona, entre les Terres de l'Ebre i el sud del Camp de Tarragona, per tant, fins al Cap de Salou, algun ruixadet, i a la resta del país, núvols prims i poca cosa més. A la tarda farà força vent de garbí a la Costa Brava, i això farà que torni a pujar la temperatura. Per tant, a l'hora d'anar a votar, suarem la cansalada.